benvinguts. L'any 2001, al Centre d'Estudis, vam començar una col·lecció de monografies, una col·lecció de llibres que tenen per tema comú el patrimoni, la història, el territori de Vilamajor. I avui, 13 de juliol, 13 de juliol, dia de Sant Enric, felicitats, doncs presentem el 10è volum, Noms de lloc i de persona de Sant Pere de Vilamajor. L'acte d'avui tindrà dos parts. La primera part és la més formal, que és la presentació en si. L'alcaldessa i presidenta del Centre d'Estudis ens donarà unes paraules de benvinguda. La presentació anirà a càrrec del doctor Martí Boada, que a més ha fet el pròleg del llibre, i a continuació l'autor ens presentarà el llibre, parlarà del llibre. La segona part és més informal, la podrem fer peu dret, que és, aprofitant que fem un acte cultural, conversar, fullejar el llibre, parlar amb l'autor ja que en tenim l'oportunitat, i qui vulgui pot adquirir el llibre aquí. Com que l'objectiu del llibre és que es divulgui, el preu és només a 15 euros, que és el preu de cost que ha costat tant la maquetació com l'edició. Es pot comprar aquí, i qui no el pugui comprar aquí el podrà comprar a partir de demà a la Mongia. I d'aquí uns dies també estaran a la xarxa de biblioteques de la Diputació. El llibre són 626 pàgines, està en format diccionari, i perquè sigui més amè hem tractat cada lletra com un capítol, i cada capítol està presentat per una fotografia feta per l'Enric Planes, també felicitats, que les ha fet voluntàriament, ja veureu que són molt maques. I en acabat acabarem també amb un aperitiu, gentilesa de l'Ajuntament de Sant Pere. Doncs donem la paraula a l'alcaldessa de Sant Pere, la Pamela Guissús. Gràcies.